A banda d'aquesta polèmica que va generar, diguéssim, l'excessiva integració dels jesuïtes a la Xina, també ens hauríem de preguntar què porten els jesuïtes i els altres missioners, i els altres comerciants, les altres persones que arriben a la Xina. Entre d'altres coses, entre els intercanvis que podem citar, per exemple, hi ha els de l'objectiu bàsic dels missioners, no? El que arriba a la Xina fonamentalment són catecismes, però també arriben molts tractats culturals, molts tractats científics que s'han traduït a les llengües xineses perquè els puguin entendre les elits de la Xina. Per això és molt important el que és tota l'activitat de traduccions en aquest moment des de llengües europees a llengües xineses. Per exemple, els jesuïtes en particular, el que porten a la Xina són tot un seguit de llibres que fan referència al que són les ciències i les tecnologies pròpies de les ciències dels segles XVI i XVII. Una de les coses que a vegades s'interpreta, per exemple, situem-nos en un tema que nosaltres hem tractat a l'assignatura, per exemple, el tema de la medicina, l'anatomia. Una de les coses que a vegades s'interpreta és que la ciència, en concret la medicina europea, doncs va arribar al que és a la Xina i a partir d'aleshores els xinesos van adoptar el que és aquesta medicina europea. Això no seria del tot correcte, no seria del tot correcte explicar-ho així. Més aviat, el que caldria dir és posar molts matisos en el que és aquest viatge d'anada, posar molts matisos i, per exemple, dir que a finals del segle XVI hi ha uns contactes entre Europa i la Xina i aquests contactes el que fan és produir un desenvolupament comú pel que és la medicina, en aquest cas, europea i xinesa. És a dir, no s'hauria de parlar d'aquest transport i adaptació del que és la medicina occidental a la Xina, sinó que aquesta trobada que es produeix entre Europa i la Xina genera una línia comuna, desenvolupament comú, perquè hem de pensar que en aquest moment, al segle XVI, la medicina xinesa està molt, molt desenvolupada. En particular, la farmacopea xinesa, doncs, té un nivell molt, molt alt. També la descripció anatòmica també està molt desenvolupada. Aquí hi ha una descripció anatòmica que és fonamental per la medicina xinesa, en concret per la pràctica del que és l'acupuntura. És a dir, més que una adopció de la medicina europea en aquest cas, s'ha de parlar d'aquest desenvolupament comú. Hi ha intercanvis d'idees per part de les dues bandes. A la Xina sí que el que passa és que a partir d'ara hi ha aquest desenvolupament comú del que seria aquest substrat europeu de la medicina que conviurà també amb el que és la medicina tradicional xinesa. I per altra banda també hem de parlar d'intercanvi de productes. Val? Tot l'intercanvi de productes, això ja ho hem d'integrar amb el tema que vam fer dedicat al que és l'intercanvi colombí. A partir d'ara hem de veure que també Àsia, en aquest cas la Xina, estem fent la Xina, Àsia entra a formar part del que seria aquest intercanvi colombí, perquè entra a formar part del que és aquest intercanvi comercial, no?, que uneix el que són tots els continents entre si a través d'aquests vaixells que van plens de materials, de productes, de ceràmica, de porcellana, de plata, de productes vegetals, etc. En concret, quedem-nos amb això, amb aquests nous conreus. Entre els nous conreus que s'adopten a la Xina, és a dir, no arriben els productes en si, sinó que també es comencen a cultivar que serien aquests conreus, doncs arriben el que és el moniato, blat de moro, cacauet i la patata, que entren a formar part del que seria els cultius comuns de la Xina. Són molt importants aquests conreus en aquest moment a la Xina, per què? Perquè aquests conreus s'adapten molt bé al que són a terrenys difícils, no? Aquestes zones pedregoses, zones fredes i ermes, doncs són uns cultius que s'adapten molt bé, en particular la patata, com hem vist, que també passava en altres zones. I això és molt important per a una societat, és molt important poder aprofitar com més terrenys millors, com aquests terrenys marginals que potser no s'adapten al que són altres productes, doncs que si pugui cultivar una cosa que et dona moltes calories, doncs és molt important. I per això
cal citar-ho, no? Aquesta integració dintre del que seria l'intercanvi colombí. Per altra banda, allò, productes que s'intercanvien. Eh? Aquí, per exemple, teniu aquest resum del que serien aquests viatges de materials que van des d'una banda de l'altra. Per exemple, aquí des del sud-est asiàtic o la Xina es desenvolupa tot aquest comerç que bàsicament s'intercanvien espècies, arròs, sucre que ve d'Amèrica, aquestes closques de tortugues, que com hem vist són importants per aquells ritus endevinatoris, perles, jade, etc., plata, i s'intercanvien el que és aquestes sedes, tèxtils, ceràmiques, fruites, etc. Entre els productes més codiciats, podríem dir, pel que és a Europa, aquí trobaríem, per exemple, la ceràmica. Aquesta ceràmica que ve de la Xina, aquests productes de porcellana en concret, aquesta porcellana xinesa, està molt, molt valorada per Europa. I també, viceversa, la ceràmica europea també està molt valorada en Europa. S'inicia el que és un comerç d'intercanvi de ceràmica de porcellana a banda i banda entre els dos territoris. Aquests intercanvis van provocar motius allò decoratius, també intercanvis de motius decoratius entre Europa i la Xina per part de les dues bandes. És a dir, els europeus copiaven el que és la decoració pròpiament europea i els europeus copiaven el que era la decoració pròpiament xinesa. Això ho tinc en aquestes imatges, per exemple, són d'una exposició que vam fer a Beijing fa potser 8 anys. I en aquesta exposició doncs, hi havia totes aquests productes que són molt curiosos. Per exemple, aquí trobem aquesta porcellana anglesa que es va fer amb aquests motius xinesos. Aquí tenim aquesta porcellana xinesa que té aquests motius, dibuixen un escocès. Aquí, aquesta també és xinesa i pinten aquí, està decorada amb un anglès. I aquesta és xinesa i té aquest motiu, diguéssim, europeu, aquí hi ha el Quixot, bé, és així, amb inspiració hispànica. És significatiu aquest intercanvi d'idees que també es feia per un motiu. Evidentment, això eren còpies d'estil i al fer aquesta còpia el que t'evitava també era la importació. És a dir, tu feies aquest producte imitant el que són els models europeus o xinesos, segons fos el cas, i així també t'evitaves el que és la importació des de fora i creaves una venda d'un producte fet al teu territori. Continuem. A on arriben? Fem allò, un balanç, un repàs, podríem dir, d'on arriben exactament aquests europeus quan, en aquesta Xina, no? Allò que hem dit, fem la història per dates. Val, doncs fem-ho una mica, integrem, fem encaixar el que és aquesta història moderna de la Xina dintre del que són aquestes dates, segles XIV-XV. Fem un repàs un altre cop del que és aquesta periodització. Va, en aquesta Xina, si féssim tot el que és un recorregut per la història de la Xina, doncs veuríem característiques bàsiques, principalment que la periodització fonamentalment es fa a través de dinasties, de canvis dinàstics. És a dir, per aprendre's el que és la història de la Xina, doncs el que t'has d'aprendre són els diferents canvis dinàstics que hi ha hagut al llarg de la història de la Xina. Doncs t'aprens allò. Després, les cultures neolítiques, quan hi havia dinasties, òbviament, doncs venen dinastia Chang, Zhou Occidental, Zhou Oriental, la Xin és la dels guerrers de terracota, per centrar-nos, després de la Xin venen els Han anteriors, els Han posteriors, després hi ha el període dels Tres Regnes, en què la Xina es divideix, després ve la dinastia Qing, que reunifica un altre cop el territori, i després ve un període de divisió del territori, en què la Xina es divideix en dos, bàsicament, els territoris del nord i del sud, on al nord hi conviuen tot un estats diferents, formats per tribus que ells s'anomenen bàrbars en aquest moment, i en el sud hi ha una successió de dinàstica, una successió de dinasties una darrere l'altra. Després torna a haver-hi un període d'unificació del territori amb la dinastia Sui, després ve la dinastia Tang,
les cinc dinasties, la dinastia Song, la Yuan, la Ming, la Qin, val? I el 1911 ja acabem el que seria en aquest recorregut per dinasties i entrem en el que seria una altra etapa, que és l'època aquesta contemporània del segle XX. Però fonamentalment, la major part del que és el període xinès, doncs, aquesta periodització es basa, la periodització tradicional es basa en aquesta successió dinàstica. En totes aquestes, aquesta periodització ens diu, no? Una de les característiques bàsiques del període xinès són els canvis dinàstics. Va? A diferència de Japó, que l'emperador pertany sempre a una única dinastia, doncs aquí tenim canvis dinàstics que es van succeint. Al llarg d'aquesta història, per exemple, tenim unes característiques serien la incorporació d'ètnies. Es van incorporant diferents ètnies dintre del que és aquesta esfera xinesa. Aquell concepte que us he dit de sinització, no? La sinització, el ser xinès és entrar dintre l'esfera cultural xinesa, doncs dintre d'aquesta esfera cultural xinesa es van incorporant diferents ètnies. També, al llarg de tot aquest procés, es van incorporant nous pensaments. Nous pensaments, per exemple, en el Zhou Oriental, és quan es va formar el que és el confucianisme, es va formar el que és el taoisme, l'escola del yin i el yang. Aquí, a final dels Han i sobretot el període aquest de divisió, és quan entra el budisme i s'integra el budisme dintre del pensament xinès. És a dir, tindríem aquestes continuïtats que són aquest canvi de successió dinàstica i aquesta incorporació de diferents pensaments que van quedant també en el substrat i que van allò sent una continuïtat en si un cop estan establerts dintre d'aquesta esfera cultural xinesa, no? Després, què més podríem dir? Al llarg de tota aquesta periodització també podem anar veient un seguit de canvis, de continuïtats, per exemple, unes rivalitats. Les rivalitats que podem anar veient que són contínues al llarg d'aquest període són les rivalitats entre l'estat, entre l'emperador el que és la família de l'emperador i l'entorn de la cort, entre aquest entorn de la cort i els grans terratinents, entre els grans terratinents i els militars, entre els militars i els agricultors, entre les diferents ètnies que no formen part del nucli central de poder. És a dir, hi ha diferents allò forces que van lluitant unes contra les altres, però, malgrat tots aquests canvis, malgrat totes aquestes forces rivals, sempre hi ha com aquest substrat que és això que us he dit, que és el que és ser xinès, aquesta sinització, aquesta llengua escrita comuna, unes maneres concretes de fer polítiques similars, una idea comuna de burocràcia, aquesta importància del ritual, aquesta importància del culte als avantpassats, aquesta importància del cànon dels clàssics, etc. Aquest substrat és, podríem dir, el que van resolvent al llarg dels anys aquests conflictes que es van generant. Aquest substrat, no? Va com absorbint tots aquests canvis, totes aquestes rivalitats entre aquestes diferents forces, entre l'emperador i els terratinents, entre els petits propietaris i els grans propietaris, etc., entre les diferents ètnies. Tot això es va absorbint, doncs, per aquest substrat comú que podríem anar identificant al llarg de tot aquest territori, d'aquest període, perdó.